Soc Javier Roger Morant, em vaig titular en Ciències Ambientals en 2014 i soc de Villalonga, que és un poble que està a prop de Gandia. Pues, jo, des de que vaig començar el batxillerat, volia estudiar una carrera relacionada amb tot el tema del medi ambient. Vaig demanar accés a Biologia, que per nota no vaig arribar, però vaig poder entrar en Ciències Ambientals. I a dia d'avui és una decisió de la que no m'arrepentisc. És una cosa molt general. No estem tan especialitzats, al millor, com els biòlegs, com els forestals, que es centren molt en biologia només, que és tot el tema de la vida, sinó que tenim més una visió més de la societat en conjunt. Els problemes ambientals no només es poden solucionar de la part de dir n'hi ha que protegir aquesta espècie, sinó que tenim que veure com podem fer que la societat siga capaç de dir n'hi ha que protegir aquesta espècie. També estudiem molt la descontaminació en l'aigua, en l'aire i en la terra. Jo, quan vaig acabar la carrera, que va ser en 2014, vaig començar el màster d'Enginyeria Ambiental, que és un màster que fa la Universitat Politècnica de València junt a la Universitat de València, que és un màster que està molt centralitzat en tot el tema que és la descontaminació de l'aigua. Quan jo vaig acabar el màster, he entrat a un grup d'investigació de la Universitat Politècnica de València, en el campus de Gandia, i ara estic treballant amb ells en el desenvolupament de la meva tesi. La meva tesi es basa en intentar fer sensors de baix cost per a poder detectar on es produeixen vertits per part de les indústries. N'hi ha un principi ambiental molt important, que és que qui contamina paga. Aquest principi el que diu és que la persona responsable de la contaminació té que ser capaç de pagar la seva descontaminació. La meva idea és desenvolupar una sèrie de sensors que es ficarien en l'alcantarillat per a poder detectar els vertits, poder saber qui és el responsable i, sabent el responsable, tinguem posar la multa corresponent o la sanció administrativa que consti. Jo recomanaria Ciències Ambientals a qualsevol persona que estigui interessada en la protecció del medi ambient, però no des del punt de vista purament de lo que és protecció, sinó que tinga en compte també a la societat. En aquesta carrera, com ja he comentat anteriorment, veus molt la societat. Tens que ser conscient sempre que per protegir alguna cosa té que ser la societat la que té que estar d'acord.